Aquí tenim un plànol de Pere Caselles, és el plànol general de la ciutat de Reus de l'any 1924 i es pot observar que la zona on hi hauria d'haver el barri d'Immaculada encara està per urbanitzar en aquesta època. Aquí veiem un plànol de la ciutat de Reus de l'any 1970 i ja podem veure el barri de la Immaculada en aquest sector. És un barri format cap als anys 50, arrel de l'onada migratòria. Bàsicament es va formar en un inici amb cases d'autoconstrucció i la població, el barri ha anat guanyant amb serveis a mesura que passaven els anys. Jo només parlo de coses que m'han passat. Jo me'n vaig a Cambrils, me poso dins de l'aigua i flotes. Ah, molt bé! I per què floto? A dins de l'aigua peso molt poquet, molt bé. Vaig venir aquí l'any 1978 i des del 79 fins al 2003 vaig fer de directora de l'escola. Vaig jubilar-me el 13 de novembre del 2014, quan vaig fer 60 anys, però segueixo venint a l'escola, de voluntària, fent una de les coses que m'agrada més fer a l'escola, que és fer la part d'experimentació de medi natural, i això encara ho segueixo fent. Jo vaig demanar poder venir aquí, perquè era un projecte nou, s'encetava una escola i tot estava per fer. En veritat, quan vaig arribar aquí al barri no l'havia vist mai. En aquesta zona de Reus no hi havia estat mai. Quan vaig arribar aquí em va sobtar molt, primer el fet que el carrer per accedir a l'escola no estava asfaltat. El barri, torno a dir, estava deixat de la mà de Déu, no hi havia cap tipus d'urbanització. El barri va néixer als voltants de l'any 37, quan a Reus bombardejava molt l'aviació feixista. I molta gent, davant del perill que li caigués una bomba damunt de casa, ens n'anem allà i vivim, amb el poquet que tenien, amb el maset que tenien, es van començar a viure. A la vista d'això, un propietari gran d'aquí, el senyor Gabriel Ferreter, va parcel·lar la seva finca. Venia a parcel·les a 22 pessetes al mes durant 25 anys, així van venir molta gent de dins de Reus. Als anys 60, amb la llau de gent que va venir d'immigració, sobretot d'Andalusia i Extremadura, aquí al barri, es dedicava a autoconstruir la seva casa. La gent arribava, treballava en qualsevol lloc i els primers sous era per pagar la parcel·la que compraven al Clarasó, a qualsevol mas de la zona. Van edificar ells mateixos les seves pròpies cases, de planta baixa i una mica precari tot. Com que era zona rústica, i seguia sent zona rústica, no tenia cap condició d'urbanització. La mancança més gran que hi havia al barri llavors, als anys 50, era la manca de llum, manca d'aigua i l'asfaltatge dels carrers. Això va marcar un tipus d'urbanisme, que cada un va fer la casa com va voler, quasi on va voler, perquè com que dins de la seva parcel·la se la podia fer on volgués. Què passava? Que els carrers no eren rectes i a més eren molt estrets. A partir dels anys 60, però, tot el barri, ja es diu barri Immaculada, en fer-se l'església. És curiós, però, que aquesta església no la va fer l'església, sinó que la van fer els veïns i les veïnes.
Junt amb l'església hi havia una aula que va servir d'escola. Jo me'n recordo que allí vaig fer pàrvols. Llavors fèiem el pati al mig de la plaça. Tancàvem, ficaven 2 cadenes i allà era el pati. Tallaven el tràfic aquella estoneta i els nens jugàvem allà. Quan jo havia de fer 7è curs, van obrir aquesta escola i vaig vindre cap aquí. En principi ens faltava un bon pati, que era tot de terra. Vam tindre la sort de tindre la Teresa Vallverdú, que se va implicar moltíssim amb les famílies del barri i voler treballar per treure'ns del carrer els nens. I llavors va ser molt important per nosaltres perquè vam començar a fer coses, excursions que no havíem fet mai, moltes activitats, i ella ens ajudava amb tot. El que més me va impactar del barri quan vaig arribar aquí va ser veure tot el que havia fet l'escola per transformar-lo. És a dir, el que més me va sobtar va ser com una escola podia influir en la transformació d'un barri. Bueno, era tot un aire com una escola molt, clar, era molt més petita, aleshores era només una línia, avui en dia en som 2. Intentàvem, entre altres coses, a més, que els nens i nenes se sentissin de la ciutat. Vam començar, sobretot, amb el Carnaval. El Carnaval al barri Immaculada va començar a partir d'un fet que és que l'any 1978 es van recuperar els carnavals al carrer de Reus. A l'escola Bric i Cases, els carnavals que jo vaig conèixer, que eren carnavals de finals dels 80, començaments dels 90, eren uns carnavals molt viscuts i molt participats per tot l'alumnat i també amb la implicació de tota l'escola. Feia la seva comparsa, però significativament no només la feien per passejar-se pel pati, per quedar-se dintre l'escola, sinó que anava pels diferents carrers del barri. Això una mica era un element de participació del veïnat perquè portava la festa a tot l'entorn. Com que a més les famílies havien ajudat, sobretot les mares, a preparar les disfresses, aquest fet va fer que la gent s'hi sentís molt implicada, no? Anar a la plaça del Mercadal era més complicat per totes les famílies. Ens va anar molt bé que l'escola estés al costat de Misericòrdia, per fer com que fos la festa nostra. No? De fet, l'escola de fa molts i molts anys, cada classe porta el nom d'un element del seguici festiu. Una escola de barri, com va ser, o com és el cas de l'escola del barri Immaculada, treballés la festa com un dels valors importants, doncs és significatiu. Vull dir que no és una cosa menor, no és només anem a passar l'estona, anem a passar una estona divertida, sinó que pot ser una bona eina d'integració i de que els xiquets i les xiquetes tinguin els referents familiars que tinguin, doncs acabin formant part d'aquesta col·lectivitat. Inquietud cuando vine fue la de mejorar el entorno que tenía en mi barrio. Como había tanta dificultad y había tan poca cosa hecha, en Reus, la plaza del Mercadal estaba muy lejos de aquí. Des de l'associació de veïns i diversa gent del barri se van juntar per poder tirar endavant el que era l'escola. Llavors se va lluitar per això i sempre han anat de la mà. El que és important per mi és que les persones que viuen en aquest barri, l'entorn de l'escola, les persones que són alumnes ara d'aquesta escola i després seran adults i ciutadans, siguin capaços de tenir una vida plena, de tenir una
de ser autònoms, de ser capaços de treballar, de prosperar, de créixer, etc. Per tant, per mi l'important és com l'escola capacita i com l'escola influencia, no? O influeix en la millora de la vida de totes les persones que hi passen. Aquest és un llibre que explica la història del barri, centrat en el que seria l'església, i aquí podem veure carrers als anys 60, als 64, de com estava el carrer Amistat, el carrer Migdia. Ara són totalment diferents aquests carrers, no? I aquí una altra foto molt bonica de les majorets, que avui dia ja no existeixen, perquè eren un grup de noies que ballaven i participaven a les festes del barri i van començar en 1975. Fotos de la meva família al barri, que moltes són dels anys 50 i 60, i del col·legi al que tinc cases. Bueno, aquí està la casa de mons avis, quan la van construir, una vegada va acabar. Mon pare i un amic, quan van acabar de construir la casa del barri, i ja veien que està recent feta, i seria el terrat, no? Quan jo veig les fotos en blanc i negre, veig els inicis del barri, dels anys 60, on els fills i les filles de la gent que havia arribat ja comencen a adaptar-se a el que seria a la societat reusenca. Eren fills de gent que havia arribat de fora, de petits pobles, de Castella, d'Andalusia, d'Extremadura. I veus aquí l'evolució no tan sols d'un barri o d'una ciutat, sinó d'un país. Con 18 años, vivía en Reus 4 o 5 años, ya no me acuerdo mucho. Y siempre en la casa nosotros, sí. Era un sitio que había muchos chiquillos y nos acostábamos a las 12 y las 1 de la noche con los chiquillos por aquí. Nosotros los vecinos nos hemos llevado muy bien. Yo he sido muy feliz en este barrio. He criado a mis hijos, mis nietos, mis bisnietos, que tengo ya hasta bisnietos, 2. Un bisnieto y una bisnieta. Yo ya no sé ya el tiempo que llevo, pues más de 40 años. Me casé a los 22. ¿Qué 22? Me casé a los 22 años. Bueno, me fui para el barrio Fortún. Pero tú hace 40 y pico. Pues no lo sé lo que voy a hacer. Ah, pues si no, pues yo sí lo sé. Ya lo sabes, tienes mejor memoria. Antes el barrio era mejor por un ejemplo de que habíamos toda la gente. Nos salíamos por la tarde aquí a coser, por las mañanas, por la noche a sentar, estábamos bien. Lo que pasa que luego, pues mira, dieron la cosa de que lo tenían que tumbar porque estaban muy viejas las casas y es cuando vivieron los pisos. Que antes la riera estaba nada más que, hasta íbamos a lavar a la riera con el agua cuando llovía. Pero ya ahora ya pues está todo, está ahora mejor. El barrio está ahora mucho mejor. En el 74 vine de Jaén aquí. A los 2 años eso compré una parcela aquí. Entonces pues poco a poco hemos ido haciendo la casa, que entonces el barrio este era lo más dejado de todo Reus. La carretera esta era un camino para pasar un carro.
Hoy para nosotros esto pues mucho, mucho. A fuerza de sacrificio, a fuerza de reclamar. Lo más bonito ha sido pues que he estado trabajando, he podido hacer la casa, hemos criado nuestros hijos y, como dicen eso, salud, dinero y amor. Es lo principal. Tres cosas hay en la vida: salud, dinero y amor. Y el que tenga estas tres cosas, que le dé gracias a Dios. Tres cosas hay en la vida: salud, dinero y amor. Y el que tenga estas tres cosas, que le dé gracias a Dios. El que tenga un amor, que lo cuide, que lo cuide. La salud y la platita, que no la tire, que no la tire. Eso es verdad, eso conviene, porque el que guarda siempre tiene. El que tenga un amor, que lo cuide, que lo cuide. Me llamo Francisca López. Hola, me llamo Esperanza, tengo muy poquitos años, soy muy joven. Teresa, toma 4. Vale, venga, Ay, Fran, mira cap allá, que si no... Martina González Rodríguez. A ver si me va a venir una multa, ¿eh? ¡Hombre, no! ¿Cuándo? Y ahora que nos vamos a comprar, pues venid vosotros. Tire